Durant aquest mes s'han organitzat activitats reivindicatives sobre la llibertat i diversitat sexual de lesbianes, gais, persones transsexuals, bisexuals i intersexuals. Aquest matí, per exemple, s'han estrenat 2 bancs pintats amb els colors de l'Arc de Sant Martí. Davant de l'Escola Municipal del Treball, a Granollers, s'han pintat 2 bancs amb l'arc iris, símbol del col·lectiu LGTBI. L'han pintat membres del Servei de Rehabilitació Prelaboral del Vallès Oriental i ha comptat amb la participació de l'entitat Trenquem Armaris. Amb aquesta acció es volen fer visibles els drets d'aquest col·lectiu. Ajuda que també s'animi una mica la forma de dir, la gent que ho vegi i que tampoc no discrimini tant a la gent de dir, no insultem a les persones que se senten així, perquè igual que fa mal, com a parlar a altres persones, amb un altre tipus de ser, no? Llavors això ajuda a que nosaltres ens sentim millor. Durant aquest mes de juny s'han fet diferents activitats reivindicatives per commemorar el dia d'avui, el dia del col·lectiu LGTBI. Trenquem Armaris, en col·laboració amb altres entitats, ha organitzat un conjunt d'activitats per assegurar que a Granollers es pugui viure la diversitat sexual i de gènere en plena llibertat.